Són molts els que, quan pensen en el pessebre, imaginen la molsa, el paper de plata fent de riu o el bou i la mula a l'estable. Ara bé, el pessebrisme ha evolucionat molt en els últims anys i ha incorporat noves formes i llenguatges. Si voleu veure de primera mà com són els pessebres d'avui, us convidem a anar a Castellà del Vallès fins al dia 16 de gener a la 13a Bienal del Pessebre Català. En volem parlar avui a Signes dels Temps amb el president del grup pessebrista de Castellà del Vallès, l'Enric Benavent. Molt bon dia, benvingut a Signes dels Temps. Primer de tot, ja que parlem de pessebres, vostè ens n'ha portat un pessebre de nous llenguatges, no? Presenti'ns una mica aquesta... És un pessebre sense figures, si us hi fixeu, és un pessebre sense figures. És una obra del pessebrista Jordi Montlló, un pessebrista que pertany al col·lectiu El Bou i la Mula, i que ja fa temps que està investigant nous llenguatges, noves maneres d'expressar el pessebre. En aquest pessebre el que veiem és això, són uns reis que no poden arribar a Betlem. I per què no poden arribar a Betlem? Doncs perquè hi ha un mur que separa els pobles i els territoris, i això és una mica el que ha volgut expressar. No? És un pessebre d'anunci, és un pessebre amb missatge social que ens està posant sobre la taula una vegada més la realitat i la cruesa d'aquest mur de Palestina. Aquest pessebre ens demostra que realment hi ha nous llenguatges en el món del pessebrisme? Home, el pessebrisme és un art. És un art que d'una banda es practica a les cases d'una manera molt popular, d'una manera molt, molt tradicional i molt ingenua, però a la vegada també hi ha persones que s'hi dediquen una mica més, no professionalment, però sí més artísticament, i dediquen més hores, intenten fer uns pessebres més elaborats. En aquest sentit, el pessebrisme, com qualsevol art, ha evolucionat i està evolucionant. I una mostra d'això són algunes de les creacions que hem volgut portar a Castellà del Vallès a la Bienal del Pessebre. Si no m'equivoco, fins i tot algun pessebre en format de videojoc? Efectivament, hi ha un enginyer informàtic, el Toni Bullón, que al projecte final de carrera el que va fer va ser un pessebre virtual, un pessebre fet amb recursos absolutament virtuals, i el resultat final és una mica això, doncs el que veiem als videojocs, però amb el seu estable, la seva cova, el seu riu, els seus pastors, els seus horts, les seves muntanyes, i en el fons és un pessebre que ha incorporat els llenguatges tecnològics actuals per expressar el pessebre. Aquest mur de Palestina demostra també que el pessebre pot estar atent al fer una mirada crítica a la societat, no? En el moment actual, en el context on es fa, si es fa a Catalunya, però si es fa en un altre país. Aquesta realitat social també es pot transmetre més enllà del naixement en un pessebre? El pessebre i la representació del Nadal ja en pintura també i en teatre, el que ha fet més que cap altres circumstàncies ha sigut contextualitzar el naixement de Jesús en un moment concret de la història, en un entorn, en una societat. Si ens hi fixem en les pintures que hi ha sobre el Nadal, sobre el fet del naixement de Jesús, i descobrirem elements contextuals del pintor que les va fer, elements de l'època del pintor que les va fer. Això en el pessebre també ens passa. Hi ha alguns que fan pessebre més historicista, que intenten reproduir més aquella Palestina del segle I. Aquest no seria el cas. Però la immensa majoria de pessebres, o molts dels altres pessebres, el que fan és això, posen uns pastors en barretina, no? O posen uns pastors a Provença, els pastors són provençals, i hi ha totes les feines del camp i totes les tradicions provençals en el pessebre. A Nàpols el mateix, si agafem pessebres peruans o pessebres bolivians, veiem que els personatges van vestits com la gent del seu entorn, no? Això passa en el pessebre, això no passa en la passió, per exemple. No veiem un Jesús custodiat per Mossos d'Esquadra, per exemple. No? En el pessebre sí que ens permet això, per la singularitat, per la càrrega simbòlica del mateix relat del Nadal, ens permet contextualitzar el fet del naixement de Jesús al nostre voltant. En el fons és l'expressió de l'encarnació. No? Déu ve a mig dels homes. De quins homes? Doncs de nosaltres, no? Del nostre context, de la nostra societat. Per això té molt de sentit aquests nous llenguatges, aquesta idea de anem a portar el pessebre també al segle XXI, no el deixem en el segle XVIII, no? com fem normalment, que fem una masia catalana del XVIII. No, portem-lo també al segle XXI. I per això jo crec que té molt de sentit moltes de les obres que podrem veure a Castellà, que són això. N'hi ha una que fa referència a la gent que no té habitatge. No? En el fons, Jesús, Maria i Josep, van ser una gent que durant una part de la seva vida van viure sense casa, van viure sense sostre, no? I em passa que fa referència a això. També n'hi ha de divertits, eh? O sigui, els nous llenguatges també diuen el sentit de l'humor pot estar dintre el pessebre. I a Castellà en tenim alguns. N'hi ha un que es veu el nen Jesús
amb un tiratxin estirant-li una pedra al col de Sant Josep, no? Les entremaliadures del nen Jesús, que també en deuria fer, segurament, no? I per tant, també hi ha elements, bueno, pues, més simpàtics i més actuals, no? Que intenten fer més propera la història. Vostè esmentava la presència del pessebre en molts països. És una tradició extesa arreu del món cristià, el pessebre? Sí, sí, sens dubte. És una de les grans tradicions globalitzades abans de la globalització, diríem, no? El pessebre, diríem que té el seu origen en l'arc mediterrani, no? Tots els territoris que formen des de Nàpols fins a Múrcia, tot Nàpols, el que seria Provença, Catalunya, València i Múrcia, diríem que són els països, els llocs on d'alguna manera s'ha originat i s'ha potenciat d'una manera important aquesta tradició. Però després, immediatament, es va estendre per tot el món cristià, principalment catòlic, tot i que també hi ha regions on hi ha protestantisme que també es fa pessebre d'unes altres maneres, potser més auster, més simbòlic, però sí que és una presència real en tot el món cristià. Mm. Certament. I el pessebre de Catalunya, fet a Catalunya, el pessebre català, si es pot dir així, té algun tret distintiu, algun element particular que el diferencia d'altres pessebres o alguna fórmula que hagi creat pròpia? El pessebrisme català va tenir una irrupció en el segle XII, en el 1912, a principis del segle XX, hi va haver algú que va incorporar nous llenguatges en el pessebre també en aquell moment. I va ser el pessebrista barceloní Antoni Moliner que va canviar la manera de presentar el pessebre. Partíem d'un pessebre pla, d'un pessebre obert, on totes les escenes coexistien, no? Aquí els pastors, aquí el naixement, allà l'anunciació, a vegades s'hi posava l'Herodes, la fugida d'Egipte, tot en un mateix pla. Ell va incorporar el que actualment es coneix amb la tècnica del diorama. O sigui, va fragmentar el relat, va incorporar un nou material a l'hora d'elaborar el pessebre, que és el guix, ja no fer-lo amb suro i molsa, sinó fer-lo amb guix i després treballant el guix i fent les reproduccions. I sobretot el que va fer va ser això, fragmentar el relat. El diorama, perdó, és el que veiem a través de les finestretes, exacte, no? Són aquests pessebres, com una fotografia. Com una fotografia en tres dimensions, com una caixa, amb un espai delimitat, amb un únic punt de vista. Això va ser un gran canvi en el pessebrisme que arreu del món pessebrístic es coneix com l'Escola de Barcelona de pessebres, no? Això el que va fer és això, doncs que jo puc fer un diorama que és l'Anunciació a Maria, i puc fer un diorama que és la Visitació a Santa Isabel, i puc fer un diorama que és l'anada cap a Egipte, el descans de la fugida d'Egipte, la tornada d'Egipte. Mm. Això, Fra Gilbert Galzeran, el cel sigui, em va treure el màxim profit d'aquest... Monjo de Solius. El màxim profit d'aquesta fragmentació del relat gràcies a aquesta incorporació, a aquest nou llenguatge que en el seu moment va ser el diorama de pessebre, no? Això va provocar molts canvis, no? Perquè, per exemple, els artesans de fer figures es van haver d'adaptar a aquesta circumstància. Ja no n'hi havia prou amb els grups estàndard, sinó que molts pessebristes els hi demanaven coses molt específiques, no? Llavors, alguns artesans van haver de crear nous models i noves figures per poder satisfer la demanda d'aquests pessebristes que volien fer quadres, bueno, pues que recollien un trosset petit de la història. I encara més, això va permetre que el pessebre va incorporar també la reproducció de tradicions costumistes i tradicions populars. I així veiem diorames on es veu una família muntant el pessebre, o una família fent el cagatió, o es veu... I per tant, podem reproduir també els costums propis del Nadal dintre d'un pessebre. Mm. I el pessebre ha incorporat ja, a més, el relat bíblic i ha incorporat a les tradicions, no? Ara que deia el pessebre ha incorporat, a més del relat bíblic, les tradicions, llevant un diagnòstic de la situació actual, com està el pessebre a Catalunya a nivell més popular? És a dir, ens parlem molt de la societat secularitzada, la gent potser creu menys que abans, participa molt menys de la vida pública de l'Església, i d'altra banda, es pot fer un pessebre sense símbols religiosos? És a dir, es pot fer un pessebre sense nen Jesús? Es pot fer una truita sense ou? Seria la resposta, no? A veure, diverses coses. Com està el pessebre? Jo crec que és una tradició que està en molt bona salut. Jo diria que potser està en el millor moment de la seva història, no? Per un costat hi ha tot el pessebre de les associacions. En aquest moment a Catalunya hi ha 50 associacions que formen la Federació Catalana de Pessebristes. Això no havia passat mai, un moviment associatiu tan consolidat i tan potent com hi ha actualment. Hi ha moltes altres associacions que no formen part de la federació, per tant, a nivell associatiu hi ha una vivesa i una riquesa important, però
també a nivell popular, a nivell de les cases, hi ha moltíssima gent que fa el pessebre, independentment de l'adhesió religiosa que puguin tenir amb el fet del pessebre. Hi ha molta gent religiosa, lògicament, però hi ha molta gent que no és creient o que és laica i que també fa el pessebre des del punt de vista tradicional. Això, la constatació més clara és com les fires de Nadal van tenint un èxit cada any més important. Hi ha molta gent que va comprar material, hi ha molta gent que viu. Curiosament, hi ha molta gent que viu de fer figures o de fer materials pel pessebre, no? I això és una feina molt estacional, no? I que tot el que has de guanyar ho has de guanyar amb aquest mes de ventes, no? Per tant, això ens fa pensar que hi ha molta gent que fa pessebre. A la Bienal, una de les coses que vam proposar va ser que tothom qui fes el pessebre ens enviés una foto en una pàgina web que hem preparat per això, i l'any passat vam fer una prova pilot, sense massa pretensions, i vam rebre 300 fotografies amb 4 setmanes. Vull dir que el teu pessebre a la xarxa. El teu pessebre, no? A la xarxa, sí. Llavors, aquest any hi tornem, ja amb més força, però l'any passat ho vam voler provar i en vam rebre 300, així, sense voler, com aquell que diu, no? Per tant, hi ha molta riquesa. Hi ha moltes escoles que fa el pessebre, malgrat el que es digui que hi ha moltes escoles que no en fan, n'hi ha moltes que en fan. N'hi ha potser que no posen el nen Jesús. Bueno, algunes potser no posen el nen Jesús, però bueno, aquí potser s'equivoquen una mica, també, no? És allò que dèiem, a veure, va haver un moment que es va plantejar això dels paisatges d'hivern. Bueno, això és desnaturalitzar les coses. Vull dir, si no vols fer el pessebre, no el facis, però no enredis a la gent, no enredis als teus nens, perquè els estàs transmetent un missatge, un contingut cultural que no és real, no? Llavors, el pessebre, des del punt de vista purament cultural, ja té valor. Per tant, les escoles, jo crec que, si volen formar ciutadans que viuen en aquesta cultura, bueno, no està malament que per Nadal els ensenyin què és un pessebre i com es fa un pessebre, o que vagin a visitar els pessebres de les associacions, com moltíssimes escoles fan, d'altra banda, no? Per això que, bueno, a vegades es vol passar de llest, o es vol passar una mica de la ratlla i es volen fer coses rares, no? Un pessebre sense nen Jesús no és un pessebre, és una altra cosa. Llavors, no enredem tampoc els nens. No? Ens has esmentat algunes de les coses, però anem a Castellar del Vallès ja des de fa uns dies, fins al 16 de gener. És una gran bienal, que és bianual, no? És cada dos anys, evidentment, com a bienal. Què, breument, la gent que pugui acostar-se aquests dies a Castellar del Vallès, què trobarà? Diverses exposicions en diversos espais. Hem volgut fer una bienal integradora, on s'hi puguin veure molts tipus de pessebre, d'estils diferents i de procedències diferents. Llavors tindrem, d'una banda, la gran exposició de pessebres de Catalunya, on hi ha 40 pessebres vinguts de diverses associacions catalanes, de la Federació Catalana de Pessebristes majoritàriament. Això ho tindrem a l'església de Sant Esteve, l'església parroquial, que gentilment ens ha cedit una part de la nau per muntar aquesta exposició. Aquesta és la gran exposició on pots fer un passeig per Catalunya a través dels seus pessebres, no? Després hi haurà un pessebre popular dels que fem a casa amb suro i molsa, però l'única cosa és que és de 35 metres quadrats i està posat al mercat municipal, i també hi ha la gent que l'ha vist està molt contenta, i és una cosa molt maca, perquè a Castellà no s'havia fet mai un pessebre públic tan gran. I després, en el nostre local, hi ha les tres exposicions, que són els pessebres pròpiament de Castellar del Vallès, que és una entitat amb 50 anys d'història, molt reconeguda tant a nivell de Catalunya com d'Espanya com del món. Ens venen a visitar pessebristes d'Itàlia, de Portugal, de França. Després hi haurà l'exposició aquesta dels nous llenguatges del pessebre, on tindrem propostes interessants, molt diferents, molt diverses, d'artistes que estan experimentant el pessebre, bueno, amb nous estils, nous missatges. I després tindrem una petita exposició, però que és molt interessant també, de pessebrisme per escrit, en diem, no? Un recull de llibres de pessebres. El pessebre és un món, i hi ha molt de llibres escrits sobre història, sobre figures, sobre construcció. I després, una part de butlletins d'associacions. Hi ha moltes associacions que s'han dedicat a escriure el que fan i a fer els seus butlletins. I això és un testimoni històric molt interessant. I veurem tot això amb unes quantes fotografies de com estem fent els pessebres. I tot això es pot visitar cada dia, festius, dissabtes, festius? No, això ho tenim obert al públic, ho tenim dissabtes, diumenges i festius, al matí de 12 a 2 i a la tarda de 5 a 8. Però si hi ha algun grup, algun col·lectiu que vol visitar-lo fora d'aquests horaris, enviar-nos un correu electrònic. A través de la pàgina web del Bienal del Pessebre, doncs posar-se en contacte. Enric Benavent, del grup de pessebrista de Castellar del Vallès, moltes gràcies per explicar-nos l'estat d'avui, prendre la temperatura al món del pessebrisme i per convidar-nos a visitar pessebres com aquest i molts altres a Castellar durant aquests dies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.